Bueno, fa 2 setmanes... Això no sé què feia. M'agrada perquè m'ha fiblat. Mosquit. 2 setmanes de ressaig a Sant Antoni. Sí, i a més no tenim res programat. No, 0. Tot ideal. És a dir, nuevos propòsitos, Això ja ni un. és més natural. Sí, desorganització, no? Cal que mos diuen, no? Sí, som molt naturals. Cal que dia desapareixerem de tant de natural que som. Sí. Però, pum, bomba de humo. Episodi? 12. 12. Internacional. Estem cada molt en fara de Déu. Sí. Sí, perquè hi ha mucha gallina Ai. ¿Ya de? Muchacho. Nada de, perquè aquesta frase he dit que l'he pensat tot el matí. Joder, yo voy a sortir. I no va sortir. I no va dir, mucha gallina pa un gallo. Pa tan poco gallo. Bueno, però no volia menysprear. T'estimant. Tanta gente. Tu, lo pas que jo no ho havia pillat, saps que el vaig dir, I ara ho has entès, Sí, però no? ara. Bueno, A tenim 1, 2 i 3 puestos. És a dir, que tenim més gent convidada. I un micro. Ah, sí, és veritat. Però a veure, se van projectar. Cosetes. A més, aquesta gent que ve avui ha de saber projectar, Sí, sí o sí, i si no, al Muy carrer. mal. Sí. Exacte. Bueno, avui vos presentam un... Escolti, no sé. Com se diu? Sí, Una part. part fonamental de les festes de Sant Antoni, que crec que també tenen un pot de ressac emocional, o no? Elles són 3 components molt importants de la banda de música de Manacor. Aplausos! Bé, el seu nom ja ho sabreu, Ara perquè sí. no ho dic, vale? Estan super nerviosos! Clar. Heu passat per maquillatge... Per tot, per Sí, tot. no? Veuran Hosti, això és donat Cali el jamón. Vetres. Sí. Veuran donat el jamón i tot, no? Sí. Per nosaltres és important avui ser aquí, eh? Sí, home, no ha vingut tothom de Manacor. No, per això. Som exclusius. Sí. És un privilegi. No ho poden saber. Bé, conta'm-nos un poc qui sou. Què vols dir, eh? Jo soc na Gràcia. Tu, gràcies, ja... Has vist història o que Sí, s'estava exacte. Ja fa una estona que cridava. Ja no. Bé, toques clarinet a la banda. Molt bé. Bona presentació. Fa molt de temps. No, però xerràvem fa... De fet, ho xerràvem ara fa una estona, quan érem a fer un cafè fa 13 anys. 13 anys que bufes. Que buf? No, que buf em fa més, que som a la banda. Bueno. Aquesta aquí no ho sé. Bé, jo soc Antònia. Baixa, que t'ha tant de cosa que no Bé, Antònia Bassa, sí. La meva gent llinatge ha arrelat. Però bé, ja fa bastant de temps que som a la banda i actualment som la presidenta. Però bé. Dando precio, Sí, no, porque me toca, después ya vendrá. Bé, gent molt important. De precio. Sí, no, però no sabem, però... Bé, ja no sé si ho poden dir, no? Però... No, espera, que això va. sí que ha de pillar una pregunta. D'acord. Perdona. Ja. Molt bé. És que ja me ponen nerviosa i tot. Bueno, i aquesta que riu tant, qui és? Jo soc de Maria Tuba per segon qui, Maria Tuba, no claro. sé per què, clar. perquè tot se tuba, Claro. l'instrument més petit de la banda. No fa mal d'esquena. El meu llegent, no? És que pesa menys. Sí, Què deu pesar? sí. Què pesa una tuba? Jo no ho he pedat mai. Un tuba que va venir me va dir que eren uns 12 quilos. Un por tubo. ahí. Sí. M'encanta, claro. Un tubo de sang, Un tuba. Una persona que toca la tuba. Se diu un tubo. Un tubista. Sí, no? Però solen estar entre 12 i 15, eh? Sí, por ahí. Sí que pesa. Sí, jo he d'anar a ofici. Te pot demanar la baixa per mal d'esquiona després de Sant Antoni. Sí. No, la baixa no. No, la baixa no. Ara, millor un fisio a qualque recuperació, sí. Això en teoria. La baixa no No, la baixa no. La baixa no. Ja cuesta. Clar, no tenim És suplents, que no? és necessari, no, Maria? El que té està tota sola. Sí, perquè jo vaig veure que clarinats, per exemple, són molts. Bueno,
Podrien ser més. Bueno, a veure, però Hauria- són més que tubes. Sí. Home, no, tu veus una. Sí. I clarinets? No. No, un poc més. No. No, és que sempre tires per baix, tu. Sempre. 4, 12. 2, Entre 12 i 15. I vosaltres flautes travesseres, 3. Ara estem un poc de bajón, però aviat entrarà qualcú més i serem més. Vale. De saltes. Bé, fins aquí perquè hem d'anar amb les preguntes, que ja... Però una cosa, jo vull saber per què van triar aquest instrument. Jo m'han obligat. Joder. És a dir, no, volia... dura, Jo no? volia la flauta travessera i van fer com un complot perquè l'escola de música no en tenia per deixar i no me'n volien comprar una. Perros... I clar, la meva germana tocava clarinet i van fer com un complot. no Ja, me'n la volien típica per herència deixar. de germana petita. És que és molt guai, és clarinet, mira, tal, pot tocar, no entens-ho. Res, ja t'has llegit, ho vols tocar així, no? Toca per avall i vol dir ja per escoltar. Ojo! És la policia, aquesta. Fem el Japó. I tu, per què triar aquest instrument? Bueno, jo estudiava en esport, a l'escola de música i d'esport, tocava el piano i... A on estàs, l'escola de música d'esport? En esport. Darrere l'església. Sí, darrere Darrere l'església. Sí, el No, que era no sabia. abans l'esport, ara és l'escola. Ah, vale. I com que jo no sé dir que no, la Sebastiana, que toca la banda esclarina, tia, Ah, jo el conec molt, és íntima de ma mare, la la Sebastiana. directora d'esport, Déu més. Jo i més. el Met, sí. Mira, També és bona. meu profe. No, Resulta però que... m'ha sortit com? Ah, no, Mira, no, sí. Maria, està contant, tia. Són l'orilla que t'escola. No, perdona. Va, va. Fem en tot. Tant el Bombardí com el Tuba que hi havia en aquests anys se n'anaven a estudiar. I la Sebastiana me va dir si volia aprendre a tocar el Bombardí per entrar a la banda, jo no sabia què era. Ah, és que t'anava a dir que és un bombardí, però ja se'm Una sona tuba en bombardeo. Ah, i aquesta no tenia millor? Però sí que no. Sí, però no el sé sonar. És massa petit. Cosetes. Ja m'he acostumat a lo gran. Perquè he fet la prova 1000 vegades i m'ha mollat aquí, saps? Ah, sí, soy assetjada, gens de No, broma. d'altres És que vegades... sempre he dit el mateix, Ja, perquè no, és veritat. Sí. És que l'altre dia vaig agafar un bombardí per veure si sonava per dur això i no se tuva a la volta, però és que no sonava, Ja, no no. sonava. Joder. I Bueno, ara ja sí. com ho varen veure gran, vaig fer una classe de bombardí, aquella cosa va sonar no sé com. Malament. No, Ah, va va. sonar. No sé com va sonar. I em van dir, pues igual pot tocar la tuba, que és més útil. I jo, sense I t'ha saber què quedat era, una Maria de la tuba. no sabia què era, quan la vaig veure em va assustar un poc, però Clar. no va ser res. I tu quant d'any faig estar a la banda? Reals, Sí, home. 7, que toc en plan de venir, 4. I O sigui, vaig entrar el 2017, vaig estar un any, me'n vaig anar 3 anys a estudiar i després ja vaig tornar. Ah, vale. Vale. Per això. I tu què? Ah? Tu què? Bé, jo era petita i volia tocar la flauta i he tocat I te van dir, però la flauta travessera, si La va al flauta revés. travessera, sí. Jo sí que no hi va haver problema. No hi havia molta demanda en aquell moment. Ja. I I quant d'any faig estar a la banda tu? Jo en deu fer... Ara crec que en el març, bé, en març-abril, per Pasco, que te farà 30 anys. 30 Sí. redons! Oh, aniversari! La banda haurà de fer un homenatge Sí, a no. Antoni Massa, Sobretot, saps? No? En plan, No, ara ho pensava. Si no he comptat malament, que sí. 30 anys, eh? Podré Joder. contar 10. Sí, no? Per celebrar-ho. Tenim excusa per fer tardeu. Festa! Va Més ser festa! l'excusa pot anar bé. Sí, Claro. A ver, estar de Sant Antoni va anar Sí, superbé. Després en xerrarem. Ah, d'acord, perfecte. Teniu apuntats. No, bueno, sense no, la va. res, eh? Toma. Jo començo. Vinga. La banda de Manacor. A veure, jo penso que antes no era tan coneguda com ara. Vosaltres què trobeu? Trobeu que ja fan més força? Hombre, i jo vaig començar que eren res, i ara... Que éreu res, que éreu quatre Totalment rates. d'acord. 4 rates. Bé, de fet, el sentiment anterior... Bé, això és una feina, ara se veu el fruit Claro. d'una feina d'un parell d'anys anteriors. Però quan jo vaig començar, hi havia aquest sentiment de
no estimaves la de la banda. De fet, a les processons, quan nosaltres passàvem, la gent ja se n'anava, abans d'arribar nosaltres. No, i mira que era jo anava un cotxet de rima, no? Però és que estaven com empalleïts de tot ja. Segons quins moments, sí, i tocaves perquè t'agradava la música i això, però per sort i per res, saps? I d'allà era des que... Bé, va començar amb en Pere. En Pere va començar com a molt jove. Qui és en Pere? Pere Sittier, El que va ser danses de director abans de... Ah, vale. És que ara això anava a dir, és que ara també dins la banda de Manacor hi ha molta gent jove, sense faltar respecte a No, evidentment, i són Però importants. sí, claro, no? En el final són els que han Els d'allargar. setantera ja són els que han de mantenir això, No, no, saps? guai. Clar, el temps d'en Pere, bé, hi va haver un com abans i un després. Va entrar en Pere, va saber aprofitar la feina de l'escola de música. Clar, perquè aquí hi ha feina darrere. Sí, que va entrar, ja va entrar una remesa de joves. Jo un poquet antes. Ah, ja està, No, perquè jo no vaig entrar amb en Pere, va ser com una remesa Sí. de... Pues, però... Mira si eres... Que ni se'n van a casa. Mira, negra Antònia, no entrarem. Ai, hi ha molt de xispeo. Com se fa això? No, Ada, què és això? Ah, tu corazón? Sí, corazones coreanos. Hòstia, tu. Claro. Pues mira si m'ho entens pas. Bé, bueno, fuera corazones. No, i no, això, saps? En Pere ja va començar a fer projectes, qualque cosa diferent, el que s'havia fet fins després, i després, quan va venir Edu, sí que va saber aprofitar la feina d'en Pere, i però sí que li va donar aquesta volta de Edu va saber molt, per res, que la gent ha estimat la banda, i nosaltres creiem que ho ha sabut fer molt bé. Sento, què se diu aquest podcast d'Arián, no? Perdó. Ah, és a dir, té una feina en tot el podcast. Hombre, es que si lo cerques... És que lo estàs buscant, no? Sí. Bueno, Ja no cal que fa això. feim un xin-xin, això normalment se fa a la primera podcast. I ja està, sí, se feim així com se fa, no? I què se diu? N'Ariadna sempre fa la rima. Sí, L'eslògan. nosaltres sempre dèiem salut, qualque cosa relacionat amb el convidat i vermut. Vos deixant triar el que voleu dir. Música. Salut, Salut, música música i i vermut. Ah. Vinga. Està bé. Vinga. Salut. Salut, música i i vermut. Molt bé. Joder, no nos dejamos fuera, ¿eh? Amb bon digans. No dic ja. Exacte. No. No, és bo, Sí, home, és de Mallorca, no és molt bo. espanyol, és de Mallorca. No m'havia encantat. Un montón. Es que me encanta. Adoro. Bueno, pues molt bé, no? Jo crec que ara, per exemple, les beneïdes més normal que sou vosaltres. Ah, sí? Perquè, si no, crec que... Fatal, les beneïdes. No, però en general per tots, inclús a Sant Antoni, que la gent estima molt Sant Antoni de per si és. Ara ve la banda, ai que guai, ara ve la banda. És que saps? sona Vull dir, molt bé, en el final. Sí. Supos que hi ha fallos que vosaltres sabeu, però nosaltres no. Però no tenim cultura mundial tanta, saps? És a dir... Sí, De fora, xapa. De dins ja no ho sabem. Bé, és que nosaltres, de fet, ho notam, que la gent de Manacor que mos té com aquesta pressi i aquesta estima, i això, des de dins la banda, també s'agraeix molt. saps? Jo crec que com a projectes futurs s'hauria de fer més cosa per la gent jove. Hi ha hagut projectes i... Totalment d'acord, i hem intentat fer qualque vegada, vam fer un concert en roig, que potser arribar a un tipus de gent més alternativa. S'intenta fer, el que a vegades és difícil també arribar, el que, clar, sí, s'ha de fer. Hem de posar Ho tenim en compte, sí, No, ho tenim en compte. El trobant necessari també, i per exemple, ara, Stardeo és una opció. Sí, Podeu però fer, mos- mira, podeu fer un vermuteo i nosaltres sortim a gravar per mig del vermut com a... Com a Reporteros reportero. de la Claro. banda. Sí, però també no és fàcil a nivell musical, perquè t'has de fer un bon repertori, Claro. i després també que, clar, has de cercar l'equilibri entre tota la gent, perquè hi ha gent major que no li agrada tant,
hi ha gent joves que sí, i Clar. entre tots hem de cercar l'equilibri Mira, perquè els estigui millors anys content són tothom. De 80 no li dormien, pues. Claro, això Música sí, balla. sí, evidentment. Saps? No, mos ho apuntem. Però aquest tardeo, que l'any passat ho vam fer, ja mos va costar, o no? Vol va costar en quin sentit? Clar, són moltes opinions diverses i entre Són nosaltres... Home, a veure, això mai agradarà a tothom, òbviament. Per això, saps? I el mal de fer, a vegades posem-nos d'acord. Dins la banda, Dins la banda mateix. Vale. Clar, saps? No és tan fàcil tampoc, perquè som un grup de vez 40 o 50 i... Som molt, en plan d'edats Sí, molt diferents i també fa que hi hagi opinions molt diferents. Clar. Anem experimentant, suposo. Bueno, Sí. Amb estar bé. vale. Vaig a potxet. Sí. Jo si puc donar, a lo millor no és cosa vostra, però aniria alternant una quan fes un tardeo, quan ara ho fes tardeo, millor dit, perquè com si en féssiu molts. A lo millor tot ja 30-40 minuts, descansar 30-40 minuts, descansar. Jo crec que al final no Sí, ho això diria. mos heu de donar És propostes que teniu un DJ dins la banda, ara, no, també. propostes de millora, saps? Perquè... No, jo per vosaltres, perquè el veure que el vermut que se fa de l'estiu. És que aquí va resultar un poc curt de temps, o no? Entre tot. No, No, pues no jo se va crec que fer, si hagués allargat, si haguéssiu fet... Jo també vaig trobar que no pots allargar fins bastant bé, relativament bé, després pots seguir la teva pausa allà on tu vulguis, però ja que te posen això, més per facilitat per vosaltres. Clar. Bé, crec que potser quan Sí, ja sí. estàs tocant i també és fàcil tollar, no ho sé, jo no he tollat. I que la banda, quan s'acaba la banda, la gent se'n va. I Al gent final, fa això és pausa. vera. vàrem poder Pauses. anar a Ciel per després, perquè la gent quedava i al final No, no, va va quedar. més Però seguir en so 80-90... 2000. 2000. Tens tota la raó. Bueno, és una opinió, Opinió, però... no opinió. Sí. Això m'ho apuntant. I potser també alternar quan se va fer un any que vàrem anar a Sant Cervera, que ho feren i també hi havia una batucada enmig, també va ser molt xulo això. Hi havia la banda, Era un llavors hi vermut. havia... Era un vermut. Era un vermut, exacte. Ho tenim bé? Ho tenim Ho bé, tenim bé. Clar, va ser superxulo. Banda, batutxada... Va, ja està. Tu també? Ole, Ja està, ho tenim bé. Hòstia, d'aquí surten projectes, però bueno. Claro. I doncs vàrem fer això, era un vermut i fèiem banda, llavors batucada, llavors una altra vegada banda, no sé, la banda com que cada vegada era enmig, era superxulo. I llavors hi va un DJ a darrere, no? Sí. No era, va dir, no Jo era crec una que no vaig batut... venir, quan era això? Sí, que va venir, Sí, que ja tenim no. fotos. Sí. Quan era? En l'Aragote, a Sant Rivera, en Sí, aquell ja pati. sabeu. Tenim un problema amb les festes, se mos col·lapsen i anem matant. Clar, si vosaltres duis un ritme que... Tenim una foto o una cotxeria. Vale, sí. Aquí. No era una batutxada, era com més una xaranga, però bueno. No, però també hi havia de batucada, hi havia les dues coses. Bé, és igual, no Però m'acordo. igual. A dins la banda tenim xaranga i tenim Sí, batutxada. és que el Manacor té moltes coses. És que és vera, i jo crec que, no sé, s'ha d'aprofitar, perquè... Sí. Mem, i quin tipus de concert vos agraden més? Potser teniu opinions diferents, però... Que jo disfruto més Sí, tocant exacte. el d'auditori. El d'auditori. Els que odim Sí, més sí. són els d'església, però que m'agraden més són els d'auditori. I segons quins. Bé, en segons Sí. quins, òbviament, és a dir, però bé, sí, en general auditori. Molt bé. I tu també. No, aviam, és que per nosaltres darrerament els concerts, fem una temporada durant tot l'any, que programam, i són 4 concerts a l'any. Però és que clar, per nosaltres... Bé, ara sí. Però per nosaltres són els concerts, són els projectes. I són els que mos duen relativament més feina a nivell de preparació. I clar, quan una cosa te du més feina, després la satisfacció, si surt bé, també és més grossa. Claro. I per nosaltres també ens agraden més i són de formats diferents. Els que feim a carrer, estem de fer pel·lícules i això, estan estipulats dins el conveni de l'Ajuntament i si els feim perquè estan estipulats, perquè segons quins potser no me'n fa tantes ganes. Claro. Clar, com que veniu aquí i toceu això. Clar, i són més repetitius perquè cada any ho feim. Ja. I bé, hi hem d'anar per complir tot això, però
els que realment mos fan ganes i surten de dins la banda són els de l'auditori. I clar, si surt d'allà de dins, els que ja ho agafes amb més ganes també. I per assetjar les peces aquestes, o sigui, jo crec que això era un tema complicat, no? Perquè o teníeu un dia fixo, o sigui, me supos que sí que teníeu un dia fixo, però després al final tothom té la seva feina a part, no? Bé, Bueno, nosaltres- Tu estàs a molt li agrada més tot ja. Jo a l'auditori també. Sí, sí. Nosaltres tenim per estipulat sempre assetjar els dimarts i dijous de les 8 a les 10. Normalment intentem mantenir aquest ritme d'assajos, cada setmana i això, 2 dies per setmana. Si ve un concert una mica més complicat, que potser se mos han darrerit la feina i això, i hem de fer un extra, cercam un dia extra. O si qualque pit hem hagut de canviar qualque concert, perquè qualque assaig per nivell de logística, o perquè el director no pot això, també se fa. Però no, intentant que sigui el mínim, perquè quan surts de la teva rutina, és quan la gent a vegades se despista i també és quan mos costa més també assistir a això i fem un sobreesforç i per això s'intenta mantenir dins el més normal l'assaig dimarts i I dijous. vosaltres compliu. Sí. A part, després de... nosaltres intentant complir sempre. No sé que tingui feina... Claro, estigui supermalalt, que digui no puc Tenia bufar. mal d'esquena. Mal d'esquena i vaig, Que a part d'això també s'ha de remarcar que segons quin concerts, perquè clar, també tenen un cert nivell musical, i segons quin concert necessiten o requereixen un estudi a casa. Que... I vosaltres, no, ella no estudia ni fa, perquè jo no he sentit tocar mai. No m'hi Per anar a València, al certamen, vaig estudiar. Home, no m'hi Llavors, és que són coses així Ha que... fet su vida, Bueno, però ja va estudiar. No positiu, per gràcia. Hombre, lo nerviosa que estava. No, ja no sortia. No fos cosa. I tu? Tu Que sí estudies? estudi. No, no? La Maria He d'anar a classe. l'estan convencent perquè a part va estudiar en el seu moment tuba i ara, qualque moment... Que fa molt d'anys que no vaig a classe i jo hi vull anar, però he de treure temps i no entenc. Claro. Ah, que si te pagássim per anar a classe, trauries temps. Claro. Però És que la banda no classe és una inversió en l'única tuba que tens. ja n'ha fet Claro. molta. Ja n'ha fet molta. No, però és important això, perquè majoritàriament dels músics, potser el 80% de músics, van setmanalment a classe. Se formen. Ah, tu ets l'única que no? No, n'hi ha més. Però ella... De què et dic? Clar, ella en té el 20%, però potser sí. Ella també. Però No, que el 80 està bé. és un percentatge bastant alt, perquè clar, són alumnes del conservatori. Claro. I això també ajuda, perquè és com un esportista, Claro. has d'estar en forma. I ajuda a mantenir el nivell, inclús pujar-lo, segons quan. Tu te'l perdonen perquè fas crossfit, no? Sí, tot això. Ets que està més en forma de la banda. No, és a dir, vols explicar. Això perquè no venim. No, vos explico, vos explico. Nosaltres podem Cada venir any- perquè el pal i el triangle també. Clarita. Claro que l'he dit. Per Santa Cecília sempre donen una xapa, vale? I dels 13 anys que fa que som la banda, Espera, una xapa honorífica honorífiques, de la és banda. a dir, Ah, que igual que el molt més que sigui, organitzat, no. el més no sé què, tal. Tipo El Boy més... Scout, no? Sí, Almenys és un això. un petit reconeixement dins la mateixa banda. En 13 anys no m'havia donat una en la meva vida. En sèrio? En sèrio. L'única I qui xapa... se'ls enduia, no la no, digui que en Antonio enguany Barça. m'han donat una xapa i no té res a veure amb la banda. Bueno, no el diguis. Jo no Bueno, voldria És a dir, sé que està més en forma. Shake. I jo, gràcies. A mi això no m'agradaria. Bueno, que te donis la banda i no el gimnàs està bé. Està superbé, eh? Sí. Però té, jutgen el doble sentit, això. Clar, saps? ara Sí. havia trobat. Sí, sí. I quin és el doble sentit? Jo te voldria anar per un altre. T'està físicament en forma i en el clarinet també. Ara, que això ja ara l'ha trobat. vale, vale. Això està del meu mòbil, però ja... Igual no, no es fica aquí en aquest mòbil. Sí, el meu. No passa res. Bueno, i una cosa, per fer fitxatges de banda, com va això?
Hòstia, si va posar segur. No. Estàs convidadíssim, però primer has de fer... Has de saber tocar un instrument. No era tot tan fàcil. No ho de pensar, Bueno, primer has de rebre la formació en l'instrument i nosaltres convidam primer a passar per la banda jove, perquè Però si ets una persona de 50 anys, també has de passar Ja, per però- la banda jove. també depèn de la persona, si ha tocat per una banda o no, perquè és superimportant aprendre a tocar en grup, que no és tan fàcil. I hem tingut casos que hi ha hagut gent adulta que ha començat a estudiar un instrument d'adult i sí que ha estat superpositiu, primer que passàs per la banda jove, encara que sigui un període curt, perquè ell aprèn escoltant els altres, aprèn ubicar-se i també és un nivell més baix, la banda jove, que hi ha certes... també aprèn, va adquirint més forma, més nivell. I després, quan entren a la banda gran, aquest pas ajuda a no sentir-te tan perdut, perquè pareix que és molt guai, però els primers dies que vas a un grup, vas perdut, és que no te sents ni tu. I has d'aprendre a ubicar-te i tot això. I això és una feina prèvia que ajuda després al funcionament. Ja, és que les persones totes han d'aprendre a escoltar. Però, i necessiteu qualsevol instrument? Vos fa falta qualsevol Bueno, instrument? sí. Comença! Un altre tubo, un altre tubo. Un altre tubo. Ja, una persona tubo o tuba, per favor. A tu bé. YouTube no! No, és que no, convidaríem a tuba, bombardí, trompa, trombons, trompetes també n'han servit, però si qualsevol instrument és important, clarinets, flautes, percus. Flautes tenia un son aquí frustrat. Ja no, va passar ràpid. Claro, ara ja li van... Ja li agrada. Va passar ràpid, Però te va passar la tuba, si no? No, tampoc, no. No, bueno, hi ha instruments que tenen menor demanda, com són la tuba, la trompa, el trombó i això, però sí que el fagot, Ja ho tenim dos, tenim no dos, són totes les bandes. en Miquel ve És un perro, quan pots. És que era un perro. Miquel, Bueno, ara està a una altra etapa, saps? Però sempre que encara és de la banda i sempre que li han demanat, sempre ha respost i ha És volgut. que és un bon senyor, pa. Sí. Perro, prova. No, és vera. I toca molt bé, tot s'ha de dir. Professional. Fa, jo un concert el vaig tenir enrere i va ser... No, ho fa molt bé Miquel, i els seus alumnes també, Nosaltres Viure també amb ell. l'hem sentit bufar moltes. Ara viuen bé. Sí, a Palma. En espit d'estudiants. Jo anava que me toqués piano i deia, jo no en sé, i jo flipava. Però sí, mos despertava qualque dia i ens ja està, niño. Ja bufa! Ja bufa. És que No, un va instrument, molt bé. si el sap tocar, sona molt bé, però si no, quan n'aprenen és horrorós, tenir-ho de veritat. Sí. I hi ha instruments que són més agraïts que d'altres, però els familiars o la gent de l'entorn ha de tenir paciència. Sí, perquè si hi ha un tros que no te surt és com a 300 pits en un dia, no? Que nostre eren tres, Jo de Barca Nostra hi ha un al·lot per tocar el violí. El violí és un d'aquests que... No. És que, Banda. clar, mira, les bandes sempre solen tenir instruments de vent i percussió. Ah, de corda no? De corda, com a excepció hi pot haver una banda sinfònica, però sobretot el que tenen són cellos i contrabaix que fan la part més greu. Això seria una banda sinfònica. Violí, hi ha bandes que tenen qualque violí també per reforçar la part més aguda, però normalment el que passa és que els instruments de corda sonen fluixos, és a dir, els de vent tenen més potència i és que se'ls mengen. Anar per al micro, d'hora. Bueno, però... Però pas que res, un micro. I un violoncel per No, és que res que m'ha I sortit. un violoncel per xerrar també, En saps? rodetes. I un contrabaix, que són Sí. Bueno, i fins aquí la classe de música. Molt bé, molt bé. Bueno, vinga, ara un poquet de xispeo. Digues. Aquí tenim la futura directora de la banca. Ah, no? Això no sé de on ho has tret és a dir, perquè... substituta. Bueno, bé. En Ja funcions. faig... No, en funcions no, saps? Ja faig... bueno, el rol de subdirector, Vale? en té xat subdirectora,
per suplir els dies que el director oficial Nedu, en aquest cas, no hi pot ser, i sempre i quan la funció o el concert ho pugui fer, això, perquè hi ha molts concerts que potser jo no els puc fer, perquè són massa difícils o el que sigui. Ara s'ha donat el cas, per Sant Antoni havia de venir ell, per uns certs problemes de salut, ell no ha pogut assistir, i jo ho he fet. Però la idea és que ell, tot d'una que s'hagi recuperat, torni. I que no hagin de cercar substitut. Vull dir, saps? Que... Així Nedu és guai, Nedu se fa estimar i ha fet molt bona feina. I se nota quan és ella davant o no, perquè te transmet aquesta... Ella és una persona molt energètica, molt... que se veu que passa gust i te fa passar gust a tu, mentre estàs Tenim allí. molta confiança també, de tocar. Te dona confiança i seguretat també, perquè si t'equivoques no passa res. Sempre se pot millorar, però és molt positiu. I això ho agraeixes. I confia en la gent de Manacor. Jo m'ho he contactat Un beso aquí a Edu, bueno. Sí, li enviem... Li enviem molt d'ànims Ara sí, corazón. Core. i que se millori aviat. Sí. Vuelve. No, sí. Vuelve. Pues molt bé. Però hem de dir una cosa, Antònia. Aquest moment de completes, Que se siente. què passa aquí? Bueno, Com a Manacorina, supos que ho deu haver dit de l'altra part. Bueno, i vosaltres després com a... Sí, Ho has sí. viscut de l'altra part? És que ara... Sí, Clar. jo he tocat tots aquests anys també. No. Però no, de l'altra part, va d'esperar, no? No. Va d'esperar, Jo no ho he vist. jo abans d'anar a la banda sí que anava a completes, però que no hi havia aquesta multitud Ja. de Hombre, fa gent. 30 anys, no? No ho digueu molt fort perquè aquí pareix Ho has repetit, no? una vea. Però és que ja va començar molt jovenet en la banda Claro, per això. no tenia ni Eres 10 un anys. bebè, que ja ha anat de meu morir, ja ho fa. Sí. No, ja en aquell moment sí que hi anàvem, bé anàvem amb sort, padrín, perquè ma mare feia feina i després anàvem a sortir-la. I clar, jo també he viscut el creixement des de dins la banda. Clar, tio, deu haver vist en plan, la gent Està- està loja i no Està entra. brutal, saps? No, i la gent, ja el que he dit, és un moment que tenim un cert privilegi. Nosaltres perquè estem allà en el centre, saps? I jo crec que no som conscients fins que ha passat. Ja, fins que veus un vídeo. Fins que veus un te vídeo, veus demà, sí. I mentre per sempre surt, i mentre... Primer plano. Sí, ho posen cada any, saps? Bé, que jo no sé, faci moltes vegades que ho hagi fet, però el punyetero vídeo, saps? Metres, canvia! Això mateix. Treu Ana Maria de la tuba! Claro. Jo de cor a matar. Sí, Ha no? estat la primera vegada. No, Bé, sí. igual. La de cor. Bueno, però que era xula. Sí, fa. El pròxim any que ve deixarem Gràcies a la Gràcia també me va ajudar. Van tenir problemes tècnics, no sabien com fer-ho, però... No, fer-lo no. Com ho van Amb posar? ventoses. Ventoses. Molt bé, no? I filferro. Sí. Mare meva. Jo ja els penso. Man, i a vosaltres a la festa de Sant Antoni vos respecta la gent, és a dir, vos deixa tot ja, perquè hi ha molta gent, i jo vaig viure la colteada l'any passat de vora No, és a tu, dir... i pobret estava estressadíssima perquè no L'any tenia passat puesto. no, però l'any passat va ser any caòtic en general. És a dir, després de la quarantena, el primer any, que Cap de setmana. caòtic. És a dir, m'he pegat amb una dona? No. És a dir... Ui, ui. Però perquè no respectaven la banda, al final és com que no me deixaven, jo no anava en les millors condicions. I Perquè anava coixa. sí, anava coixa. Però al final d'enguany jo m'he sentit supercòmoda. És que enguany jo he trobat que no hi havia tanta molt gent. millor. Sí, En la general, gent ha tot. estat en general molt respectuosa. Qué bien, gente, Sí, un aplauso sí. para Molt bé. esa gente. I tu? Jo és que amb el trasto que ho du, com Ja. perquè no me respecti. Buah, li peguis una pintada sobre, No, és que jo vaig caminant quan no toqui i dic, anava alerta, pegaré en el cap. I molta gent ha pegat en el pegat, cap. no? Bueno, pues que s'aguanti, no? Bueno, mira, Jo em el sap instrument de vent i No de fa de percussió pasta. a la vegada, clanc. En el cap o faroles, he pegat per tot. Les paraules bo, ja copes de un camp més. Deu estar ben copejada la tuba. És que precisament la més torpe du la cosa més gran. És que... Però bueno, Ja ho deies tu que volies tocar del matí, eh?
Jo crec que en el moment en què no respecten tant és en el primer ball. Sí, jo aquest dia me tocaven els pistons i tot. En el primer ball jo crec que hi ha tanta locura en el rol de baix, diríem, en el Enguany ha hagut primer. de treure, han degut. Hi ha massa locura, com que s'ajunta allà Perquè és el tothom... primer. És un No sé, calmat com fort, molt... No sé. Pues Allà ja sé crec que com. és l'únic lloc que enguany he dit. I no trobeu que... És a dir, jo és que vaig veure de fora de roda. No hauríeu d'estar dins de rodes. Ja que fan 2 hores de roda, que ho facin... És que estoy Aquí està, cansada de sí. dir què, no sé, jo aquí som... Van allà, van allà. Jo Però crec que... no saben res, és a dir... Claro, és a dir, això tampoc no sé si ho heu demanat mai o tal. Hi entràvem abans. Ja, sempre. pues, Sempre lo millor banda, seria banda, de... És que el més guai és la banda. Ja era un teatre de banda, no? Moltíssim. Ai, ja te parava. Som molts. És que si entres a banda com està ara... Bueno, no hi ha sou lloc per molts, ballar. vale, Molts de però... votant, però quan entrem molts Claro, votant tots. però en el final també teniu els mateixos drets que els sonadors, no? Sí, però aquest dia, quan hi ha tanta de gent i tanta eufòria i tal, saps? És que se mos va demanar si podien quedar de fora. I per nivell de logística i funcionament és més productiu i dona més facilitat de que queden de fora que no de dins. En el primer ball. En el dia 16 que fem la volta amb ells, entram, tothom que vol, Qui vol. entra, qui vol. Se Hi ha va per gent, lliure. però com que sí, és que arribam a ser tants que a vegades te n'afuixes d'entrar abans, perquè estàs més estret i no bé. toques... Jo som pro de que el dia, quin dia se fa el primer ball? Bé, el primer dimarts antes de Sant Antoni entreu dins de rodes. Em van fer Farem una una de campanya. ball, em Com van si fer de- una. Quan tornem de res me fan un roda posta. Sí, Ja, per a veure el de ballar amb els dimonis. El de tocar amb els dimonis. clar. Ja. Però sí. Però bé, també, saps, ja ho direm, ja té un petit conflicte o tal amb els sonadors, que, saps? Que... Aquí Ah, no ja som sí que n'hi hauria un de forma Conflicte no, ara no s'ha de malinterpretar això, Sí. Però, sí, no és un conflicte, però sí que... Mal entès. Ara ho posen com a titular. No, però Conflict al in final, Fantasy. a nosaltres de fora mos senten. Sí. A ells, A ells els no. atreus, I nosaltres... Ja, No. no i sé. el dimoni no saben... Clar, ells han d'estar davant. Clar, sí o sí. I arriben a ser molta gent entre No, sonadors jo i no dic banda. que- Però al perquè final el que entre xerràvem l'altre de any sortia corda ells, a bufar. És a dir, sona més fort o sona més fluix. Sí, sí, evidentment, saps? I clar, i m'ho anant tornant i la banda de fora, això ho ha dit molt bé, gràcies, se sent. I... Però Que bé, quan xerres bé a vegades. Vegades. Ho entenem, no? Que hem de quedar de fora en aquest moment. Sí, Ja no, està. i a part de que hi ha joves que insisteixen i no, lots, no, però- ho heu d'entendre. Dia 16 ja el podrem veure tot el moment que vulguem, però en aquest moment, però clar, hi ha tanta eufòria i tantes ganes que a vegades la contenció se fa difícil. Sí, sí, sí. I que és el que més... Ah, no, això és la pregunta... Sí, és vera. No, no, Aquesta no. que te vols faran Ariadna Sí, en vinga. breve. Ja t'hi pot fer. Sí, eh? Sí. En breve ja. És a dir, ara passam a la secció de l'Ariadna, que són preguntes ràpides. Ràpides vol dir com... És a dir, heu de pensar. Farem... M'has sentit? Sí. 1, 2, 3, així, sense D'acord. pensar. Tu Ai, tens més ai, temps ai. per pensar, Jo però... Aquestes preguntes les hi fem a tots els convidats que venen, Val. val? I vosaltres les podeu contestar des del Convi- punt de vista de dins la banda, de vosaltres com a membre de la banda o com a personal. Vale. Vale? Com a persona jo també sou. Exacte. Un dia que esteu baixes d'ànims, a què recorreu? Puc contestar a la música. Vale. La música. Que no vale. Ja crec que No, anar a realment passejar o fer qualsevol cosa amb altra gent. No, realment jo no de poc, Vic. Vinga, un menjar Al preferit. costat. Eres Sí. de port. Menjar preferit. Sargenties. Jo ciurons. Aneu de healthy, No, no, se no, n'hi hamburguesa. no són healthy, se n'hi duen chorizo i no Tienes dues persones Però més de sanes. sempre, de sempre, de que són Les petites. sargenties de ma mare estan boníssimes. Mira, jo contestaré la pizza. Bueno, normal, Antonio. Què és el que més vos apassiona? Et sí bé mal. Buah, que jo te pregunto, jo no ho sé. Ah, ja sé Però, sí, no pensis. Jo és que me tornaré a repetir la música. Sí? Molt bé. I de què fan feina? Home. D'educadora infantil. Els nens també m'apassionen moltíssim.
I ella canta, també. La wea. Canta bé. Canta molt bé. Un poquet Perquè no? tu i jo també cantem, però ella canta bé. És el mateix. Clar que té també, com ella, la música i... Tocant gent. Sí, jo l'àmbit social, les relacions amb la gent i tot això. He de contestar. Claro. Jo gràcies, han dit sense No ho sé, pensar. no ho sé. Què has dit que si pregunta era? Que de què m'ha de Sí, passar? està, una Marina i en jo. Anem assetjant els gans. Aquí hi entra, però si veiem mà no hi va. Somni frustrat. La flauta travessera! Aquesta me la sabia, no? El meu és fer espilla, ho he descobert. Pues sí. Jo provar unes opos. Oh, bé, intento. No, vull dir, bé, al revés, provar opos en plaça, perquè provar opos ho he fet, però en plaça, saps? Això és les places. Jo no sé si és frustrat perquè al final ha estat la meva elecció, però l'actriu de musicals. Ah, puta, això no sabíem. I qui morirà has fet tu? Ell estudiava això. Vaig estudiar teatre musical. Ja, tres però anys. jo he demanat quin morirà has fet. Bueno, la carrera. Ah, vale. No sé, he fet un musical en concret. No, la carrera sí que n'he fet de concrets. El despertar de primavera No saben quin és? és superguai. Us ho recomano. L'òpera de les tres perres Sorprendentes. i Kiss Me Kate. Molt bé. Serà otro jo. Serà otro. Vinga, el bon vostre de transportriu ara mateix. Gràcies a una peluqueria. No, no. Estan pensant. Sí, Aquí podrà morir jo sense. Jo crec que ara mateix un paisatge natural esplèndid, amb una xestada i... Selva. Molt bé. Met selva. Sí, Met selva. Ah, Molt Tu bé. sí que m'hi no, però... Pot ser... No ho entenc. Ha de ser un lloc o pot ser un moment. No, pot ser un moment. Pues, a Nadal, quan era petita a Sevilla. Ole. Molt bé. Que guai. He Gràcies. dit la Camilla. Aquesta nit. En què creus fermament? En Samó. És que jo som molt Sí, clar, tu me dius que creus per un moment on som aquesta nina. T'ho dic en sèrio. No, jo crec que No, també. no. S'amor i s'estima. Jo no molt dolenta. Sí, no. Jo he dit no fa falta bé i vas deixar de dir. Ja creus fermament també l'he Exacte, sempre. Ah, vueltes. Vueltes. Una fòbia, aquesta l'has de saber contestar. La por, una fòbia. No tenc por, tenc por. Jo, en els animals, no m'agraden. Jo En general. No, Bueno, ja ja no no me pot me agradar crec... una cosa, però no tenc fòbia en allò, no li tenc por, no? Per què? Fòbia és tenir por. Perquè Les altures. que hi hagi si ho va tutar, es paga. Aquí se completa. Així imagina. Treure una coca. A treballar. A fer ridícul, jo crec que fer ridícul. Sí? Ja Ai, sé. pues això. Veus? He contestat una. Molt bé. I t'han contestat, t'han copiat, oh? Ah, no, jo no. Jo No. això m'és igual. Què has dit tu? Ja, Jo a les altures. Ah, les altures. Sí, jo de fer ridícul ho fa tot el temps. No? Això m'agrada. El comes i legalitats. Veritat, vol dir anar més ràpid amb el cotxe. Per exemple. Sí, cada dia. Arroba policía! Arroba de GT. Radar. Sí, Sí, això. sí. Això. Bueno, el meu primer any de carrera me vaig posar a fer botellons davant la Policia Nacional de Màlaga. Jo te faré... I no em vaig donar compte. És que vaig donar compte i vaig partir quatre. Vinga, què compraríeu ara mateix? Tu part d'una tuba. Si ara te donessin Però per què has de 1 milió d'euros, perquè són molt Quants? no? Quants? 1 milió. Ostres. A part d'una tuba. Jo faria arreglaria que se fora vida. Molt bé. Tapar agujeros, te diu això. Sí. Jo me compraria uns quantes Casa. cases per viure i per invertir. Molt bé. I no Sí, jo crec que invertir, sobretot
invertiria potser en una casa més grossa i ajudaria que tenen el meu familiar també a prop. Molt bé. 3 coses que vos agradaria fer abans de morir. Viatjar. Viatjar molt. Som jo. Viatjar per 3. No m'he plantejat mai fer la volta al món, però sí que anar a visitar molt de llocs, sí. Punts estratègics. Punts estratègics, sí. I no ho sé, és que en el viatge es pot fer moltes coses. L'aceleríem en so viatjar. Sí. Sí, I sí, l'altres sí. dues? Jo un somni és anar a veure qualque musical de Broadway. I els altres després no ho sé. També per 3. 3 musicades. Sí? I la gràcia? Ja esteu amb molt de temps per pensar. Sí, de fet fa una estona que penso, però... Escriure un llibre, plantar un arbre... Pots escriure una peça musical... Això imagino. Vamos a Ho deixem per molt. ell. Home. De fet, avui l'hem sentida tota. Vamos a molt. La pregunta era 3. Per favor, ara la policia. Coses abans de fer... que no ho sé. Fes teu propi negoci de gimnàs? No, No? Vale. massa mal d'aquests. Vale. Pensa que tens 1.000 d'euros. Vale, ja, toma, millor. Sí. No, però ja han canviat de pregunta. Ja ho sé. Ah, vale. I sempre lo típic, no? No sé. Bé, contesta'm-nos en els Sí, comentaris. digues un Sí, sí, ja vale. està. Passo. I podem fer una història, de penjarem. A què vos dedicaríeu si no fóssiu? No, tu has dit? Educadora infantil. Bé, vosaltres. Bé. Entrenadora. I ella és profe. Ja som mestres. Jo, la música. Molt bé. Sí, jo també crec que m'agradaria formar part d'una orquestra o una formació així, cada dia, habitualment. Jo et somni frustrat. Molt bé. Craig. Vi, cervesa o vermut? Cervesa. Que s'ha de ser. Jo vi. I de... Ja, bé, no veig molt, però crec que ve molt. Grande! Antonio Basso, la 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 la, Antonio Basso. Crec que tothom sap aquesta cançó. O sigui, és La coneguda temporada ja. d'or també poden Antoni Paz. Tu també podries contestar, però tu, temporada fuera. Au. Vale. Jo voldria fer companyia per Vendràs allà. aquí, vendràs aquí. Vinga, i paraula random per definir qualcú que ballet. Ai, que és bona, no? No, patuba. Patuba. No m'ha sentit, no? No, estava pensant i no he escoltat. Va, tuba. Per que guai! Hombre, Ja ho tens. Ja, el meu, aquesta. No, quin empleau? Ja, suposo. Ja, Sí. m'ha passat. Vale. Va Un passar, cebollón. pot ser una altra cosa. Cebollón. Què vull jo? Jo no ho havia sentit. Sí, que meu xerra castellà, D'un fiat. cebollón. Ah, clar. Una meva pea. No me la pega. També pot ser un constipat. També. Però no. Super, molt bé, Antonio i Maria. I? Mira, quin negatiu. Ha contestat tan aviat. Ai, però, home. Però abans ha xerrat molt, no? He xerrat, sí, ho ho va he fer xerrat molt i bé. menys. I ara sí, Molt ara bé. també passat a xerrar meu. Ja Ara ja és la pregunta D'Antoni? d'Antoni. Que el convidat anterior que va de pressa a pressa vos va deixar una pregunta i vosaltres no haureu de deixar una pel pròxim convidat. Això potser sí que vos hauríem d'haver dit que ho pensássiu, però igual, no passa res. Ara Les Antònies, què és el que us agrada més de les festes de Sant Antoni? No hi heu les completes? Ella, Home, perquè ella... que deu tenir aquell moment que fa pum i tot Ai, explota. broma. Vinga, Tània, va ser tu qui m'ho t'agrada. Bé, me'l pot dir de la vista de dins la música i I de fora, sí. Vinga, ho fem així. La millor. De dins la banda, les completes és la mar de la mas. I d'així d'espectadora, jo crec que un moment molt guapo que també vull molt és, bé, jo darrerament vaig a davant l'Ajuntament. El primer ball a davant l'Ajuntament.
i també les imatges, veure aquella plaça plena i Aquella tothom marea. cantant el mateix i això, també és brutal, aquest sentiment de poble. Te vaig veure que tocava... Ah, bé, però això... És que just davant, només deia que no A hi veure, hagi que sabava. tots els personatges... que tots els personatges surten per Sant Antoni, el millor, o sigui, però, bé, en aquell moment no me referia a això. Ah. Me referia a estar baix a la plaça, que les imatges són brutals també. Que... I tu, Gràcia? Jo et vespre darrere Dimonis. En sa banda. En sa banda, això com a banda. Sí. Ja. I anar a fer ral a l'Ajuntament. Com a l'esplai, no? En Sants d'Esplai, molt guai estar allà enmig. Sí, El clar. vespre darrere la banda, darrere Dimonis, no sé si te'n recordes massa, De ja. tot. Jo de tot. I tu? Jo, en la banda, crec que és un moment específic, en plan, quan anem des de l'Ajuntament cap a l'Iglesi, Se i qualquera. entrem, sí, aquell moment, sí, i entrem allà, aquell moment m'agrada molt. Està guai. Veure tothom super... Jo he dit que se qualquera. És la meva segona, jo. Sempre feia molt de començava de bar la banda, però després sempre acabava molt enrere. No sé com és una cosa... Sí. La puta idea. Amples, Sí. amples. Una cosa, aquest dia la banda fa molta dia a fer cària i coses d'aquestes, Fer cària. que fa i les prepares tu. Claro. Me fa 2 setmanes de fitness. Sí, no? Dimarts i dijous dedicant només el dijous. No el dilleu, no el dilleu. Talla en planxa. Ah, talla en Talla en planxa. Ells ho duen bé perquè van a Montferino, però imagina't jo. Fer amb És un incòmode. No, enguany hem anat amb lentos, però. No? Sí. Enguany hem anat amb lentos. Pues justament enguany que anem al món. Jo me n'he recordat una cosa, ho puc introduir? Sí, Que és del meu grup de follerones. Espera, una cosa que no Ai, perdona, ho pots saber. I Com a- supos que me copiaré de la Gràcia, ha estat el primer any enguany, però m'he posat superbé. sí, bé. Vale. A l'Ajuntament. Bé, nosaltres vam fer folleró d'aquí davant. I van guanyar. Sí. I m'han demanat, com vos heu pres, que hi hagi representació de la banda dins d'un folleró. Ben si vos ha agradat. Això m'ha fet moltes ganes. I perquè ho vaig pensar que que ningú mai fa Res. un fogueró pensant en la banda o això, és com a molt guai. Moltes gràcies. Sí. No, jo he de dir que... Bé, jo vaig venir, saps? I que vaig ser molt poc expressiva i això, però la veritat és que me vaig emocionar, perquè l'altre dia una gràcia, és que ningú mai té com a tan present la banda, i és que aquest folleró és que i estava molt ben fet, que... Per això van guanyar. No, nosaltres sí que Cositas. és que vos ho agraïm i va ser una passada. I en aquell moment ja reconec que vaig ser molt poc expressiva, vaig passar un moment per aquí i això, però sí que mos agradaria que ho féssiu arribar a tot el grup de folleroners. Bueno, escolten. Ai, va bé. Que sí, Esperem que mos escoltin. que la veritat és que mos vàrem emocionar i vos duren dins el cor. Moltes gràcies. Molt bé. Bueno, i per acabar, perquè aquesta gent també té feineta, jo diríeu en el vostre... Bé, heu de pensar la pregunta, però mentre, jo diríeu en el vostre jo de petit. En el vostre? Jo, de petit. És un pollet En el més teu íntim. tu, en el teu Que Antoni passa. tingui més confiança en les coses. Ai. Que encara m'acosta, però... Gary! Has contestat més ràpid aquesta pregunta que les preguntes Ai, ràpides. però no, però Perquè he fet jo. No. I Ja, a més que confiança en les coses, confiança en ell mateix i que amb ella mateixa, que s'empoderi i que no tingui por a les coses. Molt bé. I tu? Que sempre tingui l'alegria i l'amor amb els que fa totes les coses. Molt bé. I la pregunta? Però, No Dirà, se va no qui sabem serà, qui no, serà. no. Una... Alhora Ha d'estar coneixeràs ha tu. d'estar relacionat amb Lo el que nostre jo, temps. no, no, tant si lo jo que dic voy jo. 5 te poses estil setins de dimecres. Per què m'ho mirau? no, perquè hem de decidir entre totes tres. Jo crec que una gràcia li anirà bé. Lo que penso. Sí. Sí. Relacionat amb la banda. En plan, quin instrument tocaries si t'agradaria tocar si vinguessis a la banda? Quin instrument t'agradaria aprendre per venir a la banda? Vinga. Beníssim. Perfecte. Ja la tenim. Molt bé, eh? Bueno, I ara... I ara per acabar tornem... Com a que s'ha dit, el brindar...
Salut! Música!